when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley! Sorprendidos descubrían que otra empresa ilegal field. For some reason I can't explain. Once you've gone, it was never an honest word. That was when I ruled the world. Ens trobem amb Guillem Sans, el director de l'APM. Quin target té el programa? Nosaltres tenim, el nostre target més important és gent de 5 a 45 anys, tant homes com dones, però abunda més el públic masculí. Però la veritat és que hi ha bastanta paritat, certament. Com és que teniu tanta gent al Facebook? Doncs és un fenomen que a nosaltres també ens ha sorprès, vull dir, ja fa, segurament vam ser dels primers a ser-hi, i treballem cada dia i hem invertit temps, i la veritat és que ha anat corrent la veu i cada vegada som més. No tinc una raó objectiva ni una opinió clara sobre per què som tanta gent. El que sí que tinc clar és que ho hem anat alimentant i després intentem que al Facebook, com al nostre programa, sempre passin coses. I quan passen coses, doncs la gent s'enganxa, no? I això és segurament un dels èxits del Facebook de l'APM. Per què és tan important l'actualitat? Per l'APM, l'actualitat és molt important, primera com a font d'inspiració, perquè ens dona una base molt important sobre de què anirà el programa, per dir-ho d'una manera. Com que normalment la realitat a vegades supera la ficció, i sobretot venim d'un temps que tant la televisió com l'actualitat en si ja ens generen bromes, vull dir que ens fa la feina. Amb la qual cosa nosaltres, com més esperpèntica sigui l'actualitat, millor ens va. I després també el fet que posem molta actualitat al programa li dona una frescor que jo crec que l'espectador també agraeix. Què queda de l'esperit original de l'APM de l'Antoni Bassas a Ràdio Catalunya? Ui, queden moltes coses, Jo crec que queda la visió crítica d'aquell primer APM, l'interès per l'actualitat, el posicionament sobre determinats temes, que si l'APM és un programa inequívocament del Barça, inequívocament català, i amb aquest esperit crític que jo crec que això, vaja, el dia que ho perdem, segurament l'APM tampoc tindrà molta raó de ser. Alguna vegada tornarà a sortir el tall de què patxa? Jo crec que és complicat, Aquest senyor, que ens va donar grans alegries, la veritat, i durant molt de temps jo crec que va ser un dels talls estrella de l'APM, doncs es veu que arran de que reproduís tant el tall, doncs ho va passar malament. Aleshores, quan nosaltres vam conèixer aquesta situació, vam decidir no posar-lo més, perquè tampoc és pla que algú ho passi malament per culpa de l'APM. No volem generar ni ràbia ni infelicitat, sinó al contrari, que la gent passi una bona estona, que tingui generar bon rotllo, i per tant, si sabem que algú per culpa nostra ho està passant malament, la nostra política sempre és la de deixar de treure aquest personatge. Quantes persones treballen a Mediapro? No, doncs a Mediapro hi treballa moltíssima gent, perquè Mediapro està també a Madrid, oficines a Madrid, a altres països. Nosaltres aquí només hi estem de llogaters. Lloguem les instal·lacions que ho puc veure, però nosaltres som una productora independent, molt petita, que fem bàsicament l'APM i alguna altra cosa més, però estem aquí de forma circumstancial.
Nosaltres tenim una revista, Galimaties, a l'institut, i estem fent 2 preguntes a personatges així modèlics de la tele. La primera és, quina bogeria és la més grossa que has fet per l'amor? Quina és la bogeria? Casar-me. Casar-me és la bogeria més gran que he fet per amor. Al principi jo era molt reaci a casar-me, però després em vaig veure enganyat, la pilota es va anar fent grossa i al final, doncs mira, em vaig acabar casant i a més així amb una cerimònia d'aquestes amb molta gent i tal. Una gran bogeria. I la segona és que si s'estigués inundant la teva casa i només poguessis agafar 3 objectes, quins agafaries? Ui, hòstia, és difícil aquesta, 3 objectes, què agafaria? Doncs segurament agafaria el fuet de la nevera, per supervivència, el mando de la tele, per no decebre, per fer vol tòpic, i segurament també l'ordinador. Són 3 coses. A veure, entenc que la meva dona ja sortiria pel seu propi peu o sortiria flotant i per tant no cal que l'agafi, si no, evidentment em decantaria per elles, que si no aquesta nit dormo al sofà. Vull dir que, però en principi aquestes 3 coses que et deia, el fuet, el mando de la tele i l'ordinador portàtil. Ens podries dedicar unes paraules per Teletorró, una tele que estem fent al nostre institut? Per Teletorró, caram, aquest nom és bastant comercial, Teletorró. Benvinguts espectadors de Teletorró. Espero que confieu en aquests professionals que fem cada dia a Teletorró, perquè treballem dur, treballem fort i treballem perquè us entretingueu cada dia mirant-nos a nosaltres. Endavant Teletorró.